Sant Julià de Vilatorta encomana un estudi per plantejar de nou el sistema de contenidors i deixalles del municipi. Òmnium Cultural inicia una campanya arreu de Catalunya que porta com a nom Lluites Compartides. Es mostren diverses lluites històriques del país. Les Hospitalitats de la Mare de Déu de Lourdes de Vic i Solsona celebren aquest any el 50è aniversari amb diverses activitats. El casc antic de la ciutat de Vic disposa d'un nou mercat que neix amb l'objectiu de revitalitzar aquesta zona de la ciutat. L'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta va encomanar a finals de l'estiu de l'any passat un estudi per plantejar de nou el sistema de contenidors i deixalles del municipi. Uns informes que, segons ha pogut saber aquest dimarts Canal Taronja Televisió, conduirien cap al porta a porta. L'estudi es va tirar endavant principalment perquè els contenidors actuals del municipi estan a punt d'exhaurir la seva vida útil, a banda del destacable encariment del tractament de deixalles a l'abocador d'Urís. Tot apunta que l'avenç en matèria de deixalles es direccionarà en un sistema molt més sostenible, passant pel porta a porta. El de Sant Julià de Vilatorta és un dels municipis usonencs amb la taxa de deixalles més alta i amb la previsió que es continuï encarint. Per això aquest dijous el consistori ha organitzat una trobada amb els habitants del municipi per tractar les diverses propostes i opinions que puguin sorgir i per presentar públicament les dades extretes de l'estudi encomanat a finals de l'estiu de l'any passat. La trobada entre l'equip de govern i els veïns serà a les 7 del vespre a l'Aula de Cultura. Òmnium Cultural ha iniciat una campanya arreu de Catalunya que porta com a nom Lluites Compartides, per tal de mostrar diverses lluites històriques del país. En el cas d'Osona han escollit la mobilització que hi va haver a finals dels anys 70 per evitar les mines d'urani que el govern espanyol volia construir a la comarca. Evitar que fessin mines d'urani a la comarca, simplement. Tenien un consorci ja format entre una multinacional americana i el govern espanyol, ja amb pressupost, amb tot, doncs, per tirar endavant el projecte, i doncs van començar a fer les investigacions, de començar d'explorar per veure per on podien fer les mines, i llavors bé, es van organitzar una multitud de comitès antiurani a tota la comarca per evitar això. L'homenatge s'ha dut a terme mitjançant una exposició que ha gaudit d'una inauguració molt especial. Membres dels Esquirols han interpretat Torna, torna, Serrallonga, la cançó que Joan Crosas va composar contra l'extradició d'urani a la comarca. La mítica cançó es va estrenar a Osona un 6 de maig del 1979, al Pati dels Hermanos de Vic. Exactament 38 anys més tard, els mateixos acords han sonat de nou a l'espai on actualment hi ha el Museu de l'Art de la Pell. Es va mobilitzar tota la gent i cadascú aportava tot el que fos. O sigui, nosaltres com a Esquirols vam aportar cançons, vam fer el disc sencer de Torna, torna, Serrallonga, aprofitada en el fet ecològic, i va sortir aquesta cançó que jo recordo que quan la vaig fer, la vaig presentar al reste del grup i els vaig dir, he fet una cançó que em sembla que és una merda perquè va repetint tota la vegada, tota l'estona el mateix, i ostres, imagina't on ha arribat, no ens ho esperàvem. Finalment, la lluita en contra de l'extradició d'urani a la comarca va donar els seus fruits i es va aconseguir aturar els estudis previs a la construcció de mines per part del govern espanyol. Gairebé 40 anys més tard, la mobilització queda palesa en aquesta exposició, que es podrà veure fins a finals de maig. Les Hospitalitats de la Mare de Déu de Lourdes de Vic i Solsona celebren enguany el 50è aniversari i és per això que les dues hospitalitats ho estan celebrant des de principis d'any amb diverses activitats. A més, però, cal destacar la crida de voluntaris que aquest dilluns han fet membres i organitzadors del pelegrinatge, que preveuen que a causa de l'efemèride de l'aniversari, enguany hi haurà més interessats per anar a Lourdes, gairebé uns 300 malalts i uns 500 voluntaris, segons les seves estimacions, enguany del 17 al 21 de juny. Falten 3 setmanes per acabar les inscripcions i en aquests moments som 430 persones. Això vol dir que som ja 50 persones més que l'any passat. Comptant que encara queden 3 setmanes, doncs, bueno, sembla que les expectatives
han set bones i que, per tant, serem més gent que l'any passat a Lourdes. Pel que fa a l'estada a Lourdes, més enllà de la necessitat de voluntaris, aquest any se celebra el mig segle del pelegrinatge amb una ballada de sardanes, després de la missa de diumenge al migdia. Jo aprofitaria per animar la gent a venir, a provar-ho, sigui amb qualitat de malalt, sigui amb qualitat de personal de servei, sigui amb qualitat de peregrí. Gent que havia vingut a Lourdes i fa uns anys que per X motius no venen, encoratjar-los a venir. Nosaltres, a nivell de logístic, en un principi, en aquests moments, amb aquestes 430 persones, doncs omplim 9 autocars. Tot i preveure més voluntaris inscrits a causa segurament dels 50 anys, membres i organitzadors coincideixen que hi ha manca de joves al pelegrinatge, observant el futur amb preocupació. Apuntar que per més informació sobre la participació en el 50è pelegrinatge a Lourdes es pot consultar al web hospitalitatvicsolsona.org. El casc antic de Vic disposa d'un nou mercat que neix amb l'objectiu de revitalitzar aquesta zona de la ciutat. Els comerciants del carrer Cardona s'han agrupat amb el suport de Vic Comerç i la regidoria corresponent del consistori per organitzar aquest mercat, que es fa el primer dissabte de cada mes. La iniciativa va començar el passat 1 d'abril i aquest 6 de maig s'ha tornat a repetir. Pel fet d'incentivar el que seria el casc antic i concretament el nostre carrer, aquí som, perquè ens vam trobar que d'aquí, què fa, 2 anys que vaig obrir la botiga, han marxat la meitat de les botigues que hi havia. I com que no pot ser que el casc antic, que a més o menys és el que vem més de cara al turisme i tot plegat, estigui tot ple de locals buits, com els que ens envolten, només cal mirar al nostre voltant, l'idea és que la gent descobreixi que, ei, existim. Actualment el carrer Cardona compta amb 4 establiments oberts. Per aquest motiu es vol animar altres botigues que assumin aquesta iniciativa. Tot i la dificultat, Ramon Sallés es mostra molt ambiciós amb aquest projecte. Amb sort, la gràcia és que amb el temps pugui arribar a envoltar tot el temple romà. Aquest és el meu objectiu, que el mercat acabi envoltant el temple romà. A banda de les parades a peu de carrer, també es fan diverses activitats de dinamització, com una demostració de productes, jocs o tallers, que es porten a terme tot el dia, coincidint amb l'horari habitual de les botigues. L'organització del Festival Internacional Una Tona de Màgia ha fet públiques aquest dimarts les xifres de la segona edició de l'esdeveniment, que des de divendres i durant tot el cap de setmana ha convertit la població de Tona en la seu de la màgia a Catalunya per uns dies. El festival va començar divendres amb un sopar màgic al Prat Verd de Malla, amb la participació de més de 150 persones. Durant tot el dissabte, diverses localitzacions de la vila es van omplir d'espectacles amb diversos mags, però el punt fort de la jornada va ser, sense cap mena de dubte, la gala internacional celebrada al pavelló municipal de Tona, que va tenir èxit d'assistència amb unes 700 persones. Finalment, diumenge, la màgia va continuar per diversos espais amb més mags, destacant-ne sobretot l'actuació del Maglari, que també va omplir les més de 700 localitats del pavelló. Ha anat molt bé, jo estic molt content, m'ho he passat molt bé. Quan m'ho passo bé, la gent s'ho acostumen a passar bé. Llavors jo avui estava com una cabra i he fet molt el tonto i la gent m'anava seguint, vull dir que ha anat molt bé. El canal taronja, eh que sí? El joc de la carta. Molt bé. L'espectacle que va oferir el Maglari al Festival Internacional Una Tona de Màgia és un muntatge especialment pensat per poder moure, proposta que, sense cap mena de dubte, va fascinar i que no va deixar indiferent al públic assistent. És un espectacle que sóc jo fent el tonto tota l'estona, faig una mica el que em dóna la gana, no? Que és aquesta manera de fer màgia, fer riure, fer números parlats, números musicals, i el resultat és aquest d'avui. El festival ha acomiadat la seva segona edició amb un èxit absolut de participació, una cita que a poc s'està convertint en un festival de primer ordre, amb públic vingut de totes les edats i vingut de tot Catalunya. El proper dissabte, 13 de maig, es farà la commemoració del Pacte dels Vigatans, que recordarà Bac de Roda i acabarà amb un concert folk. El Pacte dels Vigatans, o Pacte de Sant Sebastià, es va signar el 17 de maig de 1705,
entre d'altres per Francesc Macià, anomenat Bac de Roda, i que va ser penjat a Vic el 2 de novembre de 1713. Des de llavors han estat molts els poetes que l'han recordat, i enguany la commemoració comptarà amb la dramatització del poema Les dues ombres, escrit pel metge i poeta Ramon Enric Bassegoda. Les activitats de dissabte començaran a partir de 6:45 de la tarda, amb la caminada des de la plaça de la Rectoria de Santa Eulàlia de Riuprimer fins a l'ermita de Sant Sebastià. Un cop a dalt de l'ermita, hi haurà una visita comentada sobre el pacte amb l'humanista Xevi Rovira. Cap a 9:15 del vespre arribarà el torn de la posada en escena sobre Bac de Roda i seguidament s'encendrà la flama del pacte dels biguetans que es mantindrà encesa fins al 10 de setembre, a la marxa dels biguetans. Per acabar la commemoració, hi haurà l'actuació d'un grup de folk que anirà acompanyat d'una botifarrada.